mira, va dir... Ah, perquè estan les mitges molles, no en tens pas. ¿Vale esta siesta? Sí. Sortir del port ja són una barreja d'olors, de temperatures, de colors. Assaborejo molt cada moment, des de sortida de la llotja, el fred d'entrar a la nevera carregada de gel, la brisa del matí, la sortida del sol... Cada dia és diferent. Com a pescador, l'important és que no t'agradi el llit, és que t'agradi matinar, perquè nosaltres anem amb els horaris del sol. Soc el patró de la San José, sí, el patró, i amb una marinera que és la Pat Gros. He nascut entre aquestes roques, aquests esculls, aquest parc natural. Vaig començar a pescar amb el meu pare. Aquesta emoció de poder sortir al matí abans d'anar a l'escola a pescar, doncs el meu poble era el que m'omplia. Securité, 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 llamada general, llamada general, llamada general. Aviso a los navegantes. El meu avi era un pescador, era una bellíssima persona, era una persona superamorosa, que li cantava la seva dona, que ballava, que era molt feliç. I a mi em ve de família aquest enamorament. Vivien de la vinya, de l'hort i de la pesca. Llavors nosaltres el que hem conservat és l'olivar i també hem conservat aquest tipus de pesca artesanal i de capturar d'una manera proporcional, donant moltes gràcies del que ens dona el mar i de poder fer servir aquest recurs per viure. Jo sortia d'una feina molt turística i amb molta responsabilitat i volia tornar a reconnectar amb la mar. I fins i tot que a Can Salvador em va obrir les portes a la San José, a la seva barca. He anat adonant-me més cada dia de que necessitava fer aquest canvi i poder gaudir de tot aquest paisatge que he explicat a tantes i a tantes persones durant tants i tants anys i poder-lo viure jo, no?, d'una manera més pura. Buscava un ajudant. Sempre parlo en masculí perquè el món dels pescadors és un món molt de mascles. I em va trucar la Pat i em va dir, oh, a mi m'agradaria embarcar-me i tal. Jo el primer que li vaig dir, ja estàs forta? Pat, deixa de la proa. L'actitud positiva és una de les coses més importants a l'hora de sortir a pescar. Vale, doncs anem per feina, eh? Quan vulguis tiro un pedral, eh? I sobretot, no marejar-se. Vale, desmarrem doncs aquest esperiucat. Vale, desmarrem. Vale, doncs ja està, hem acabat la maniobra. Anem amb la mateixa il·lusió i anem amb la humilitat de dir no sabem el que ens trobarem i no sabem el que ens donarà el mar. Vale, atrás, atrás. Vale. Vale, no, no. Està atrás, ara una mica abans. Jo
és un sentiment, no? Pescar un peix per menjar és una sensació, una emoció molt, molt primitiva, no? Hi ha una frase molt bonica que em prenc al peu de la lletra. Me la va dir un dia en Salva, el meu patró, i és que a mar no existeixen les hores, sinó els moments. És veritat que hem d'arribar a la llotja a vendre el peix a una hora, però sempre hi ha imprevistos, hi ha moments que simplement vols parar i fer un bany, gaudir, disfrutar, fer un esmorzar en un refugi de pescadors. Crec que és important gaudir de l'ofici i poder gaudir del parc natural d'una altra manera. Perquè aquests són els moments. Per mi la sensació de llibertat i de plenitud que té Calaprona o el parc natural és brutal, no? És un parc increïble. Jo és que estic enamorat d'aquest parc. Estic enamorat del silenci, estic enamorat dels espais, de les pedres, de la pragmatita. És un parc fantàstic i l'hem de protegir, hem de protegir-lo moltíssim. Estem col·laborant amb molts projectes des de la San José. Fa 7 anys que fem una proposta juntament amb pescadors, bussejadors, amb neistes, amb vaixells, per recollir tots els arts de pesca perduts, totes les xarxes perdudes, i som molt actius amb tot aquest tema de no deixar res en el mar, no? Que pugui malmetre el medi. El fet de anar a la platja i no només collir vidrets i tronquets bonics i cargolets de mar, espero que esdevingui una actitud, no? Perquè és la nostra responsabilitat, no només dels pescadors, pescadores, que habitem aquí i que anem a banyar-nos i que cuidem i valorem el territori i la natura en general. Em fa mal al cor veure com la pesca artesanal, o pensar que la pesca artesanal pot anar morint. Tens la sensació de que no hi ha relleu generacional. És un ofici molt desconegut i jo crec que quan els pescadors o pescadores sortim de port, desapareixem, no? Perquè no estem a l'abast, no és un ofici que estigui a l'abast del públic, del turisme, de les persones que volen aproximar-s'hi. És un ofici on treballem a unes poques milles o més milles de terra i no està a l'abast de tothom perquè el coneguin. És un sistema de vida, no només de guanyar diners, sinó social. Nosaltres vivim en pobles petits, mantenim economies petites, però tot això és un sistema que funciona des de fa molt. És molt necessari. Aleshores, jo crec que la pesca artesanal o la pesca sostenible és l'única que es pot perpetuar en el temps, sempre i quan es vagi adaptant a aquests canvis que se'ns van proposant i que anem captant, que milloren el medi i milloren el recurs. Quan tu navegues, et dones compte de que estàs en mans del mar. Tu no ets ningú. Em deixo, em relaxo i el mar em portarà on m'hagi de portar. El fet d'estar només en connexió amb la mar ens dona una vitalitat i una energia diferent.